Maria Jorquera, soc historiadora de l'art i avui us acompanyaré a visitar un dels cementiris més amagats de Barcelona, el cementiri de Sarrià. El cementiri de Sarrià és, juntament amb el d'Horta, un dels cementiris més petits de Barcelona. El primitiu cementiri de Sarrià estava situat al costat de la parròquia de Sant Vicenç de Sarrià, en el que eren les anomenades sagreres. Però degut a les epidèmies de còlera, es va promulgar un reial decret que prohibia aquestes sepultures al costat de les parròquies, separant-les dels nuclis urbans. Hem de pensar que Sarrià va ser un municipi d'estiueig, per tant no formava part del nucli de Barcelona fins a mitjans del segle XX, i que qui venia a estiuejar aquí eren famílies burgeses, així com passava amb el barri de Sant Gervasi. Això és el que marcarà que en aquest cementiri no hi hagi grans sepultures, perquè les grans famílies que vivien a Barcelona i que estiuejaven aquí van enterrar-se als grans cementiris de Barcelona, com el Poblenou o Montjuïc. El cementiri de Sarrià consta d'un primer departament, que és el més antic, i que té un eix central, que és on estem, que connecta la porta d'entrada fins a la capella. El mur perimetral és on hi tenim tots els nínxols i al centre hi ha els grans panteons. Més endavant es va edificar un segon departament, que el trobem a la dreta, que segueix la mateixa estructura. El panteó de la família Montbrú és un panteó que destaca per la seva arquitectura neogòtica, un dels més destacats del cementiri. Aquest panteó fou construït per August Font i Carreras, un arquitecte que trobem treballant a la façana de la Catedral de Barcelona. I així podem veure elements que s'hi assemblen, com els pinacles a la part superior o les gàrgoles en formes animals als laterals. Un dels altres elements destacats és l'escultura, uns àngels que trobem a les 4 cantonades i que són de Josep Pagès i Horta, un escultor natural de Sarrià que va guanyar alguns premis en certàmens de belles arts. Aquest panteó, conegut com el Panteó de Carles Riba, és un panteó on trobem Carles Riba i Clementina Arderiu. Carles Riba va ser un poeta que va ser enterrat al cementiri de Montjuïc i més tard van ser les seves despulles portades aquí per demanda expressa de Clementina. Aquesta tomba va ser encarregada o va ser deixada escrita per Carles Riba tal com la volia i així es va realitzar. Una sepultura simple, on hi hagués els seus noms escrits, les dates i que quedés palès que són poetes de llengua catalana. L'arquitectura va ser encarregada a Lluís Bonet, un arquitecte que va treballar amb Gaudí i que era amic de la família, així com també aquest relleu, que és de Rebull, un dels principals escultors noucentistes. En el relleu hi podem veure un personatge que està desgranant el gra de la palla, una feina que diuen que és com la dels poetes. I al damunt, per desig exprés del poeta, hi trobem una inscripció en grec, que diu que l'amor no mor mai. Es diu que aquesta frase era el principi del matrimoni de Clementina i Carles Riba.
I fins aquí, aquest petit recorregut pel cementiri de Sarrià. Esperem que us hagi agradat. I si voleu conèixer més singularitats d'aquest lloc, us esperem a les visites guiades.